amics. Si aquests vídeos que estem penjant, la Sal i jo, serveixen per algo, per distreure's, nosaltres ens distraiem molt, això segur, ja que no podem sortir. Però si per vosaltres serveix, doncs, aquests 4 minuts us els serveixen per distreure's una mica, doncs ens donem per satisfets. Una abraçada de part de la Sal i meva. Cuideu-vos. Bueno, ara farem una dels Creedence Clearwater Revival. A veure si us agrada i us animeu. Vinga, fins ara.